L'Ecomuseu de les Valls d'Àneu ja fa temps que treballa amb la figura de l'etnòleg Ramon Violant i Simorra, personatge considerat clau pel que fa a la conservació de la història quotidiana del Pirineu. Al llarg de la seva vida, Violant i Simorra va estudiar a fons la cultura popular de la zona i en va publicar innumerables articles, però encara hi ha estudis inèdits que l'Ecomuseu s'ha proposat treure a la llum. Ara ha publicat Tradicions del Pallars i de la Ribagorça, primers treballs de folklore. Aquests articles ens parlen de cultura popular, de narracions, de tradicions vinculades amb aplecs, amb gojos, d'ermites, amb llegendes vinculades amb les troballes de mares de Déu, de figures, altres llegendes o històries sobre bruixes que s'explicaven als pobles i que ell havia recollit. Però també s'inclou un recull de frases fetes i expressions que Violant havia anat recollint per diferents indrets. Aquest llibre és el segon volum de la col·lecció Biblioteca Ramon Violant i Simorra, a través de la qual es vol donar a conèixer tota la seva obra que encara queda per publicar i que ja té 2 volums més a punt de sortir. Ja estem treballant amb altres monografies. N'hi ha una sobre arquitectura del Pallars Sobirà, que està bastant a punt de que es pugui publicar durant aquest any. I per al 2014 també tenim prevista una monografia que va fer Violant i que és inèdita totalment, que ve a ser com un compendi geogràfic del Pallars. Les publicacions són coproduïdes per l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu i Edicions Garcineu i compten amb la col·laboració del Departament de Cultura i de l'Obra Social de la Caixa.